Aquest camí de lluita per una societat diversa ens correspon a tots i totes. Per aconseguir el nostre objectiu hem de continuar avançant amb pas ferm i amb els valors que marquen el nostre dia a dia i que sempre tenim i hem de tenir presents, com educar en la tolerància i el respecte per eliminar qualsevol tipus de discriminació i desigualtat. Acceptar i acceptar-nos, donant suport al reconeixement de la identitat de gènere i orientació sexual amb la que ens identifiquem. Conscienciar de que tothom som lliures d'estimar a qui vulguem. Treballar per la igualtat de tots i totes sense distinció alguna. Per això, nosaltres sempre tindrem oberta la porta del nostre despatx perquè ací teniu cabuda tots i totes. I perquè la nostra marca ha sigut, és i serà la llibertat, la igualtat, el respecte i la diversitat.